Qui escriu la meua història? Qui escriu el guió de la meua vida, de la nostra vida? La meua història la escric jo, perquè sóc la protagonista de la meua vida. La protagonista naix en mi i mor en mi. La protagonista és la que escriu i la que llig. És la que alça la veu i la que l'escolta, la que estima, la que s'esforça i la que vola. La que obri ulls i camins, la que mira i la que veu, la que aprèn i la que sorprèn. La que ajuda, la que ensenya, la que busca, la que canta i la que balla, la que lidera, la que pensa, la que pot, la que sent, la que treballa, la que viu, la que creu, la que troba, la que sap, la que està. Soc i som la protagonista de la nostra vida. Cocentaina, per a que la igualtat entre homes i dones siga la protagonista.